El que estem denunciant, d'alguna manera, és la nul·la intenció que continua tenint la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre en fer proves pilot realment que siguin necessàries pel Delta de l'Ebre. Això ajudarà a netejar el poble de Mequinensa a la Camp de Regates, a tindre una mica d'informació o més informació de la tècnica d'hidrosucció i si és efectiu els camions, etc etc. Però no servirà per a el que necessitem aquí baix. Diloqüent, o sigui, molt pompós, però no té cap contingut. Però el que sí que busquem al final és una alternativa clara i una experiència contundent, com podria ser un sistema de dragat en tuberia flotant per damunt de tot el que seria l'embassament i fent saltar la presa de Riba-roja, en principi, per a després ja veure com se comportarà l'embassament de Flix, perquè té de l'ordre d'uns quants quilòmetres i, per tant, la riuada allí no es detecta